I a Eivissa s'ha inaugurat a la Galeria Pi Art una exposició en homenatge al Dia de Sant Valentí. És una mostra col·lectiva en què els 8 artistes que hi participen de diferents disciplines, com la fotografia, la pintura o l'escultura, donen a conèixer el seu vessant més romàntic i la seva interpretació personal del que per ells és l'amor. La mostra es pot visitar fins a final de setmana que ve, en horari de matí i de capvespre.